Aquest dilluns es va celebrar la nit de les telecomunicacions i informàtica, en les quals va concedir el Premi Silvai Campillo a l'emprenedoria. M'agradaria destacar de la gala el talent femení. No? Es van donar premis a moltes dones en el món de les TIC, i considero doncs, que és una part molt necessària, no? Donat que és un dels sectors en els quals hi ha menys participació femenina. Per tant, doncs, convé visibilitzar-la en actes com aquest. Jo sóc enginyera i doctora en telecomunicacions i durant el meu doctorat, en la fase de formació, jo vaig estar ja treballant amb l'aplicació de les TIC en el món de la medicina. Vam desenvolupar una tecnologia que es diu imatge per microones, que és una tecnologia que encara no està a la pràctica clínica, però està en fase d'investigació ja i de fases clínics, per diverses aplicacions. Nosaltres en concret vam proposar per primera vegada utilitzar-la en aplicacions endoscòpiques, en el nostre cas per detectar precoçment el càncer colorectal. I això és el que després d'una fase de prova de concepte que vam realitzar dintre de les universitats, doncs va anar molt bé i vam decidir crear l'empresa Miwendo Solutions. I actualment a Miwendo ja som un equip de 14 persones que bueno, estem ja en fase de començar els assajos clínics d'aquest estiu. La tecnologia és el futur, no? I cada vegada més la tecnologia s'està aplicant en sectors que són claus, no? Com per exemple bueno, l'educació i en el meu cas, per exemple, la salut. No? En la salut encara tenim molts reptes en els quals la tecnologia pot ajudar. No? Per exemple, en aquest que estem nosaltres treballant, en el càncer colorectal, com podem automatitzar aquesta detecció, no? Que ara mateix és una cosa molt depenent de l'operador, de l'endoscopista. Amb la tecnologia hi ha molts reptes en medicina i en molts altres camps que podem aportar i podem ajudar a solucionar-los i, en el nostre cas, salvar moltes vides.